Vilassar Ràdio. És la 1 de la tarda. Crònica, la informació de Vilassar de Mar i la comarca del Maresme. Molt bona tarda i benvinguts al Crònica. Avui és dimarts, 11 de maig de 2021. En pàgina cultural et parlem tot seguit d'una novetat editorial local. Edicions Forment ha editat recentment el nou llibre del pintor Josep Malagarriga anomenat Manual de Tècniques Pictòriques. L'artista va néixer el 1953 a l'Ametlla de Merola. Estudià a l'Acadèmia de Pintura de Barcelona Realist Art per tal de perfeccionar el retrat i la figura humana. Ha estat professor de visual i plàstica a les escoles Peret Sala i del Mar i a l'Institut Vilatzara. Aquest nou llibre és un breviari de només 100 pàgines en forma de guia pràctica de les tècniques pictòriques, tant les seques com les humides, i conté il·lustracions realitzades per l'artista. Josep Malagarriga ens explica per què va decidir elaborar aquest llibre. Bé, aquesta obra es va decidir fer-se perquè vaig constatar durant la meva etapa de professor de visual i plàstica a l'institut que les tècniques pictòriques es tocaven d'una manera tangencial, és a dir, només se'n tocaven 4 o 5 i el recull que es troba en aquest llibre podem veure que n'hi ha com unes 18, 9 de seques i 9 d'humides. Aleshores, pràcticament això ho vaig decidir just quan em vaig jubilar i com a recull de l'experiència doncs s'ha donat a bé fer aquesta edició. També li hem preguntat quant de temps li ha portat fer-ho. És difícil de calcular el temps que he tardat a fer aquest llibre o que el vegi a la llum. Pràcticament podríem dir dividir-ho en 2 parts. L'última, un any per fer l'edició juntament amb Edicions Forment, tenint en compte que hi ha hagut la pandèmia i tota la relació amb l'editorial ha estat via e-mail. Si parlem de fer l'esborrany del llibre, ja és una altra cosa, ja és un temps més dilatat i més llarg. Jo diria que entre 4 i 5 anys, perquè penseu que hi ha més de 140 il·lustracions que són el resultat de fer diferents dibuixos, diferents quadres, amb totes les tècniques pràcticament. I n'hi ha algunes molt elaborades, com per exemple la tècnica del fresc. Aquestes tècniques ja les vaig aplicar en el 2017 per donar llum al primer llibre, Compositors musicals de tots els temps i totes les èpoques. I aleshores els 85 retrats que hi surten estan fets la majoria a llapis, però també amb les altres 17 tècniques. Aquest llibre em va servir de peu per començar a pensar en editar el que tenim ara aquí a les mans, el Manual de Tècniques Pictòriques. Estructura del llibre. L'estructura del llibre s'inicia amb un pròleg d'en Josep Lacomba, a qui li agraeixo la col·laboració. Es passa una introducció i després hi ha 18 capítols on es poden anar seguint les 9 primeres tècniques seques i les següents 9 tècniques humides. També hi ha un quadre sinòptic on s'expliquen cadascuna d'elles i finalment hi ha un epíleg on es parla de molt breument, es parla de tècniques mixtes que en realitat si no es coneixessin les 18 anteriors no podrien realitzar-se. I també finalment hi ha un glossari, és a dir, un vocabulari molt interessant en el sentit de que si hi ha alguna paraula tècnica que desconeix el lector, doncs aquí he procurat que siguin totes les explicacions possibles. Finalment també hi trobareu una breu bibliografia en què m'he basat i m'he ajudat a fer el llibre. Es tracta d'una obra interactiva que conté codis QR. Cap on porten? Els 18 codis QR que tenen aquest manual corresponen a les 18 il·lustracions de cadascuna de les tècniques que es treballen. És el que fa que el llibre sigui interactiu. Activant el codi QR ens envia a un enllaç de YouTube on podem veure un clip de vídeo d'entre 2 i 4 minuts, depèn de cada tècnica, on podem desenvolupar i veure tot el procés de la il·lustració que tenim al davant. D'aquí ve que aquest manual de tècniques pictòriques porti un subtítol dit Guia pràctica il·lustrada i interactiva. Darrere de cada clip de 2 a 3 minuts hi ha un parell d'hores o 3 de gravació del procés i després de selecció i subtitulació del clip. El llibre conté dibuixos d'Antoni Bassas, Bruce Springsteen, Freddie Mercury, Elvis Presley,
Michael Jackson, Brahms, Apel·les Mestres, Juli Garreta, Carlos Ruiz Zafón, Duke Ellington, Enric Morera, Pau Casals, Madonna, John Lennon, Lluís Llach, David Bowie, Mike Jagger, Bob Dylan i Velázquez, entre d'altres. En Josep és una persona molt inquieta culturalment i no para mai. Està molt content d'haver pogut editar aquesta obra i s'està dedicant durant aquestes setmanes a donar-la a conèixer a través de diferents vies. També està pensant en emprendre nous projectes d'aquí un temps. Bé, en principi és el que estic fent ara, presentar el llibre i abocar-me a la distribució del mateix per escoles, instituts i també per part de l'editorial per les llibreries. Malagarriga segueix els nostres programes i va escollir la nostra emissora per presentar la seva obra, cosa que li agraïm molt. Deixa'm dir-te a tu, Robert, i a l'emissora donar-te les gràcies i donar-vos les gràcies per l'oportunitat que m'heu donat per presentar aquest llibre aquí a Vilassar Ràdio. Gràcies a tots. Malagarriga ha realitzat en el transcurs de les últimes dècades diferents exposicions. Per exemple, del 27 de març al 6 d'abril, l'Església Parroquial de Sant Joan, en el context de la Setmana Santa, acollia la mostra L'últim sopar, Il Cenacolo. Es tracta d'una versió a escala 1.2 de les imatges de l'obra mural del mateix nom de Leonardo da Vinci. El dia de Sant Jordi del passat 2020, Malagarriga va retransmetre des del pati de casa seva a les 12 del migdia online, des del seu perfil instagram.com/jmalagà, la presentació d'un drac anamòrfic de 8 metres de llargada per 3,5 metres d'amplada, amb clips explicatius del procés artístic. L'artista resideix a Vilassar de Mar des de 1979. Al 1992 va col·laborar en la fundació de l'entitat cultural Vilassart. Té obra al Museu Monjo. Recordeu el títol del llibre, Manual de tècniques pictòriques, guia pràctica il·lustrada i interactiva, de Josep Malagarriga, obra editada per Edicions Forment. Crònica, l'actualitat de Vilassar de Mar.